En les societats modernes fem un ús extensiu de sistemes d'energia que produeixen, transporten i aprofiten l'energia per a moltes finalitats. L'energia es gasta en la cuina, en el transport, la calefacció i en la manufactura de productes. El benestar de la societat depèn de la disponibilitat de l'energia, però l'energia té costos de producció i uns impactes medioambientals enormes. En esta sèrie de lliçons anem a estudiar el concepte d'energia utilitzable, quines són les possibilitats que ens dona el medi natural i quin és l'impacte de la nostra activitat en l'entorn mateix per causa d'explotar i utilitzar les energies. Sobretot atendrem els impactes dels diferents tipus d'energia en l'emergència climàtica. Al llarg de la història s'han desenvolupat moltes tecnologies per proporcionar necessitats humanes, com l'obtenció de calor, llum i treball mecànic per a habitatges, l'ús agrícola industrial, el transport i, en general, per a facilitar un ampli conjunt d'activitats de la vida. Aquestes tecnologies i sistemes comparteixen moltes característiques i el concepte que les unifica és l'energia. En física, l'energia és la capacitat de fer treball, el que significa que una força pot desplaçar un objecte a distància i realitzar accions com alçar un pes, fer girar una roda o comprimir un moll. Però això es generalitza després a un gran nombre d'energies, com l'energia tèrmica relacionada amb la calor, energia cinètica en objectes en moviment, energia química, energia de la radiació que ve del Sol, l'energia elèctrica, l'energia nuclear i moltes altres. Les unitats físiques permeten quantificar les quantitats en un procés de mesura i fer avaluacions, experiments i prediccions d'una forma molt exacta i quantitativa. Ens interessa explicar ara les unitats relacionades amb conceptes d'energia. El joule és la unitat d'energia del sistema internacional i és 1 quilogram per metre quadrat partit per segon al quadrat. És aproximadament d'energia que es gasta per alçar 100 grams, aproximadament 1 metre. Tenim també els múltiples de joule que s'obtenen multiplicant per potències de 10. 1 quilojoule són 1.000 joules, 10 a la 3 joules. 1 megajoule són 1 milió de joules, 10 a la 6 joules. 1 gigajoule són 10 a la 9 joules i 1 terajoule són 10 a la 12 joules. És molt important també considerar intercanvis o desplaçaments d'energia. La potència indica la rapidesa d'un intercanvi energètic en termes de l'energia dividida pel temps. Un watt és la unitat de potència, un joule per segon. Ho comentem amb un exemple. 1 litre és una quantitat d'aigua. Quan obris la dutxa, tries de deixar caure més o menys aigua. Pots deixar passar 1 litre per minut o 3 litres per minut. Aquesta quantitat és el cabdal o flux de fluid. Com més gran sigui el cabdal, major és el consum en un temps determinat. Semblantment, un joule és una quantitat d'energia i la potència en watts correspon al cabdal, la rapidesa del consum de l'energia. Si tenim contractada una potència de 3,5 kW en casa i està funcionant la nevera a 0,3 kW, la llevadora a 1,5 kW, l'aire condicionat a 1,0 kW, el total de potència que estem utilitzant és de 2,8 kW. No podem tindre la potència necessària per al forn de 1,5 kW. Haurem de desconnectar alguna cosa. També tenim diferents escales de potència. Per exemple, 1 kW són 10 a 3 watts. Esta és l'escala d'electricitat domèstica, que són 3 o 4 kW. 1 megawatt són 1.000 watts, que seria com un molí de vent. 1 gigawatt són 1.000 voltes un megawatt i, per tant, és la potència que gasta una gran ciutat. I la pot produir una central o una nuclear. I 1 terawatt són 10 a la 12 watts i aquesta seria la potència que gasta un continent. Encara que la unitat científica dominant és el joule, existeixen altres unitats d'energia que s'utilitzen regularment en altres contextos, com el de quilowatt-hora, la caloria o la tona equivalent de petroli.
Un quilowatt-hora és una unitat d'energia que es gasta normalment per expressar l'energia elèctrica produïda o consumida. És l'energia de la potència d'un quilowatt fluint durant una hora. Un quilowatt-hora són 3,6 per 10 a la 6 joules. Els grans generadors produeixen molts milers de quilowatts-hora i s'expressen en megawatts-hora, gigawatts-hora i terawatts-hora. La factura de la llum té dos conceptes principals: el consum d'energia i la potència contractada. L'energia es compta segons el preu per la quantitat consumida. En aquest cas, el preu són 0,12 euros per quilowatt-hora. En canvi, la potència indica el màxim de potència que pot tindre el domicili en un instant qualsevol i el preu de la potència contractada, en aquest cas, serà 3,17 euros per quilowatt més, i aquí multiplicant per la potència i el temps obtenim el preu que es paga en la factura. En Espanya, la potència total instal·lada per al subministre d'electricitat és de 110.000 megawatts, és a dir, 110 gigawatts. En canvi, el màxim de demanda de potència que s'ha registrat l'any passat és de 40 gigawatts. Per tant, hi ha una gran disparitat entre la potència instal·lada i la potència que realment s'utilitza. Una part important de l'energia elèctrica, el 46%, es subministra ja amb energies renovables com l'hidràulica o eòlica i també una part en solar fotovoltaica. La producció total d'electricitat en març de 2019 és de 20.000 gigawatts-hora i la generació rècord d'electricitat fotovoltaica en l'any 2020 és de 5.000 megawatts el 12 de febrer. Encara tenim altres unitats d'energia. La caloria de calor és la quantitat necessària per augmentar 1 grau centígrad un gram d'aigua. Una caloria correspon a 4,184 joules. Les calories de les qualificacions alimentàries són en realitat quilocalories. La tona d'equivalent de petroli és una unitat d'energia definida com la quantitat d'energia alliberada en cremar una tona de petroli, de cru. Finalment, veiem una llista de les principals unitats de mesura relacionades amb les estratègies de descarbonització per a enfrontar l'emergència climàtica. Anem a estudiar el cost del consum d'un cotxe elèctric per cada 100 quilòmetres que recorre. Aleshores, primer que res, suposem que el consum li direm C, siguen 20 quilowatts-hora per cada 100 quilòmetres. I després necessitem el preu de l'energia, que és molt variable segons el punt de recàrrega i la rapidesa amb la qual es carrega, la potència de càrrega. Aleshores anem a suposar un cost bàsic de preu de l'energia de 0,15 euros per quilowatt-hora. Per a veure el cost d'energia per quilòmetre, multipliquem el cost d'energia per quilòmetre, multipliquem el consum per el preu de l'energia. I això serà a 20 quilowatts-hora partit per 100 quilòmetres multiplicat per 0,15 euros partit per quilowatt-hora, que és igual a 0,03 euros per quilòmetre i també és igual a 3
euros per cada 100 quilòmetres.